catalanes, catalans, catalanes, gent del país, ja som 300! Moltes gràcies a tots! A tots! Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Me n'alegro molt de veure-us per aquí, senyal de que no us heu fos i us heu fusionat amb aquesta calda. Així que bé, estic molt contenta. Bé, preparats per una nova recepta, com ha fet molta calor, a mi em ve de gust una altra cosa fresqueta. Vull un gelat i avui estarem fent gelat de llet merengada, però el farem de dues maneres diferents, a veure quina queda més bona. A veure què passarà, quina estarà més bona, ja ho veurem al final. Així que no m'enrotllo més i comencem. Doncs som-hi. Comencem posant una cassola al foc i fiquem la llet. Vaig engegant el foc ja. Afegim el sucre. La pell de la llimona. I les branques de canyella. I anem removent. Anem removent perquè no se'ns enganxi la llet. Ja veureu que aquesta recepta és molt fàcil. Entretinguda també, però és molt fàcil, perquè simplement és això i muntar les clares, ja veureu. El que passa que porta estoneta. Però valdrà la pena, segur. Sobretot ens portarà temps perquè l'estem fent sense geladora. Així que més casolà no pot ser. El primer bull ho retirarem del foc, Bé, doncs ja trenca el bull, apaguem i anem a colar-ho. Perfecte. Ja la tenim colada. I ara el que farem serà deixar que refredi. I mentre la llet es refreda, nosaltres anem a muntar les dues clares d'ou a punt de neu. Ja les tenim muntades, hem recuperat la llet i ara el que farem serà integrar-les. I veieu, ja s'han integrat. Ara agafarem aquest bol i el posarem al congelador i el tindrem al congelador durant mitja horeta. I mireu, això ja ha estat mitja hora al congelador. Ara desenganxem el que s'havia quedat enganxat a les parets i donarem unes voltes amb el remenador. I ho tornarem a posar al congelador mitja hora més. Ja han passat 30 minuts més, tornem a fer el mateix, desenganxem, mireu, cada cop està més gelat ja. Tornem a desenganxar el gelat de les parets del bol. Doncs bé, un altre cop cap al congelador. I tornem a rescatar el nostre gelat. Mireu com està ja. Que bo! Li tornem a donar unes voltes. Mireu que gelat està ja, I vinga, som-hi, un altre cop al congelador.
Anem a per l'última ja. Ja està gairebé congelat. I ara, en comptes de donar-li amb el remenador, el que farem serà utilitzar la batedora. Molt bé, doncs, ja ho tenim. Ara tornem a posar al congelador un últim cop i el tindrem 45 minuts aquesta vegada. I mireu, per fi ja tenim el nostre gelat fet. Geladet de llet merengada. I anem al gelat de llet merengada amb nata. Posem una cassola al foc i afegim el mig litre de llet, el mig de nata, les branques de canyella i la pell de la llimona. I això ho tindrem a un foc mig, més o menys, fins que bulli. I això ja està bullint, ho deixarem bullir uns 3 minutets. I mentre acaba de bullir, retirarem la pell de la llimona i la canyella. I retirem del foc. I ara que l'hem retirat del foc, afegim el sucre i remourem fins que s'hagi dissolt tot. I un cop s'hagi dissolt tot el sucre, el posarem en un bol a refredar. I mentre refreda anem a muntar les clares. I aquí les tenim, anem a comprovar, mireu. No cauen, muntades a punt de neu. I les integrarem juntament amb la llet. S'integren super ràpid. I tal com hem fet abans, ho ficarem al congelador durant mitja hora. I ja ho hem tingut mitja hora al congelador, ho traiem perquè anem a remenar-ho una miqueta. Un cop remenat, ho tornem al congelador. Mitja horeta més. Tornem a treure el nostre gelat del congelador i tornem a remoure. Mireu, cada cop està més congelat. Donant-li aquestes voltes evitarem que se'ns cristal·litzi i que ens quedi més cremós. I apa, un altre cop cap al congelador, mitja horeta més. I després d'aquesta última mitja hora, l'última vegada que li peguem una remenada, utilitzarem la batedora. I ara que ja ho tenim així, ho ficarem al motllo. Jo tinc aquí aquests motllos que són especials per gelat, però podeu posar-ho en qualsevol altre. A qualsevol altre que tingueu, que us agradi més. A veure, jo crec que no em cabrà tot. No, doncs mira, sí. El tancarem bé i ara el tornarem a portar al congelador, però aquest cop, en comptes de tenir-ho mitja hora, ho tindrem 3/4 d'hora i ja el tindrem fet. I després de 3/4 d'hora, mireu com ha quedat el nostre gelat. Fantàstic.
I ara arribem al millor moment del vídeo. Anem a tastar els nostres gelats. Aquí tinc el gelat que hem fet sense nata i aquí tinc el gelat que hem fet amb nata. Així que els anem a tastar. Anem a fer-ho ràpid perquè aquests gelats amb la calor que està fent es desfan molt ràpid. A veure, sense nata, Està boníssim. L'únic que la textura que té, més que de gelat, és de granissat. Si us agrada la textura de granissat, fantàstic. Està molt bo. I ara anem a provar el gelat amb nata. A veure... També està boníssim. I aquest sí que té més textura de gelat. Així que ja ho sabeu. Estan molt bons els dos, Estan molt bons els dos. Si us agrada més tipus granissat, no li poseu nata. I si us agrada més tipus gelat, poseu nata. A mi, personalment, m'agrada més amb nata. Està més bo. Queda com més cremós. Així que ja ho sabeu. Podeu fer gelat de llet merengada en plan granissat o en plan gelat. Com us agradi més, sense nata o amb nata. Això s'assembla més a un granissat i això s'assembla més a un gelat. Així que jo em quedo aquí penjant gelats. Adéu! Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que l'hagueu provat a fer, almenys una de les dues. Espero que us hagi quedat molt bo i que m'ho comenteu aquí sota. Que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. És benvingut si ve, perquè si no ve, no hi ha res benvingut. Sabeu què vull dir, no? Doncs això, que si us agrada el vídeo, doneu-me un dit. Si no us agrada, també em podeu donar un dit. Subscriviu-vos al canal, evidentment, si és la primera vegada que us passeu per aquí. Si no, continueu veient els vídeos, que jo encantada de la vida, escolta'm. Aquí sota us deixaré les adreces de tots els de Jo Cuino en Català, perquè també us passeu pels seus canals, veieu els vídeos i us subscriviu. I bé, i l'adreça d'Instagram, que us la posaré per aquí, per si també us voleu passar per Instagram i pagar-vos una gran volta pel món de les xarxes socials, veient vídeos de cuina, de la Cristina i d'altres, els que vulgueu. I bé, dit tot això, ja no m'enrotllo més, ja no dic més tonteries, perquè la calor, ja sabeu. Ho deixem aquí, ens veiem la propera setmana. Adeu!